Hola, Golafre, soc l'Albert. Avui anem a fer una recepta dolça. Anem a descobrir com es fa el pa de pessic. Intentarem que sigui el pa de pessic clàssic de tota la vida, que tingui aquella textura tan esponjosa. He mirat algunes receptes i he mirat a veure quina podia ser la més tradicional i m'he quedat amb una. I només necessitarem 3 ingredients. Bé, a veure si surt bé. Anem a veure com es fa. Bé, i com ja he dit, només farem servir aquests 3 ingredients. 8 ous, 250 grams de farina i 250 grams de sucre. Abans de començar, agafarem un motllo d'aquests, d'uns 20-25 centímetres de diàmetre, i el prepararem. L'obrirem i posarem un tros de paper vegetal aquí sota i tornarem a tancar el motllo. D'aquesta manera queda així enganxat i ara retallarem el que sobra. Ara hi passarem mantega pel fondo i per les parets perquè després no s'hi enganxi el pa de pessic. I posarem una mica de farina que la repartirem per tot el bol, que la mantega es quedarà enganxada i quan haguem acabat en traurem l'excés. I ja ho tenim preparat. I el primer que farem serà separar les clares dels rovells. I ho farem amb les mans, Amb les mans ben netes. Trencarem l'ou. Deixarem aquí les clares. I les separarem dels rovells, que guardarem a part. Es veu que allò que fèiem abans de separar-ho passant-ho d'una closca a l'altra no és gaire higiènic, perquè podria entrar en contacte amb la legionel·la, i si tenim les mans ben netes sempre serà molt millor. Ara muntarem els rovells, però mentrestant posarem les clares a la nevera perquè si són fredes us muntaran molt millor. Així que ja tinc a mà les meves varilles elèctriques per començar a batre. Que us pensàveu que ho anava a fer amb les mans? Ho podeu fer, si no teniu. I amb una d'aquestes, pa. Quan veieu que està una miqueta més blanc, hi posarem la meitat del sucre. Així més o menys a ull, I continuarem batent. I després d'uns minuts ja tindrà aquesta textura. I ara passarem a muntar les clares, que hem tret de la nevera, i abans de començar hi posarem una miqueta de sal, perquè així muntarà millor. I ara que està així a mig muntar, que se'ns podria tallar, hi afegirem la resta del sucre. I seguirem remenant fins que quedi a punt de neu. Vinga, una miqueta més. Vinga! Això ha de quedar més espès encara. Bé, ara, què en penseu? Jo crec que sí, no? Això està espessot. Doncs ja ho tenim. Mira, ara ho passaré tot a un sol bol perquè si no, no m'hi cabrà. I posaré primer els rovells d'ou. M'ajudaré així amb la llengua aquesta per no deixar res a dins. Que no quedi res que vagi a parar tot a dins del motllo. Perquè això estarà boníssim, ja ho veureu. I començaré posant una miqueta de clara. I ho farem molt a poc. Perquè tota aquesta sumptuositat que hem aconseguit, totes aquestes bombolles, això tan espumós, si ho remenéssim molt de pressa, es tornaria a baixar. I seria una llàstima. Així que anirem posant a poc. Molt suau i amb molt de compte. Agafant des de sota, cap amunt, i ho anem barrejant. I ara a poc anirem afegint la farina i l'anirem tamisant.
I l'anirem incorporant amb molt de compte. Doncs això ja ho tenim, Mireu quina esponjositat que té la massa. Ara ja la podem passar directament al motllo. Fixeu-vos que està molt esponjosa, Això no necessita llevat. De la manera que l'hem fet, no ho necessita. Mentrestant hem tingut preescalfant el forn a 200 graus, amb calor per dalt i per baix i amb ventilador, i ara baixarem la temperatura a 180 graus i posarem el motllo al forn. I ho deixarem uns 20-25 minuts. Per saber si està fet, obrirem el forn i el tocarem una miqueta. Diria que encara li queden uns minutets, perquè sembla que està encara cru per dins. Bé, al final l'hem tingut 25 minuts. I mireu quin aspecte que té. Ara el traurem del forn. El deixarem refredar 5 minutets i el desmotllarem. Doncs ja el tenim fet. Mira que flonjo que ha quedat. Mira, agafaré un pessic. Espectacular. Hem fet un pa de pessic a casa nostra. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.